La recuperació d'un escriptor. El desig de tornar a Catalunya va anar creixent a mida que passaven els anys i els fills es feien grans. Calders temia que, com havia passat a companys seus, els nois s'arrelessin al país estranger i no acceptessin deixar-lo. El 1962 se li va presentar l'oportunitat que esperava. L'empresa Otea, per la qual treballava, havia comprat poc anys abans l'editorial Montaner i Simon. Calders va ser enviat a Barcelona com a cap de producció d'aquesta editorial i a finals de 1962, coincidint amb la gran nevada de Barcelona, la família Calders s'instal·lava de nou a Catalunya, primer a Sant Cugat del Vallès i més tard a Barcelona, al barri de Sant Antoni. El retorn de Calders a Catalunya, a començament dels 60, va coincidir amb una època marcada pel signe de la revolta. Una revolta que s'estenia per tot el món en el punt àlgid de la Guerra Freda, dels moviments d'alliberament al Tercer Món, de les lluites racials als Estats Units. Els temps estaven canviant, com proclamava amb una certa ingenuïtat un cantant anomenat Bob Dylan. A Catalunya s'anaven articulant moviments d'oposició al règim franquista i en els ambients universitaris s'imposaven els postulats marxistes. Els artistes, i els escriptors especialment, havien de comprometre's amb la seva realitat immediata. Al voltant d'aquests moviments resistencials es va anar entreteixint una mínima infraestructura cultural que permetia, després de molts anys, que les manifestacions culturals en català traguessin el nas entre el gran públic. S'iniciava el moviment de la nova cançó, s'estrenaven amb prou èxit algunes obres de teatre en català, es fundaven editorials i la publicació de llibres i revistes en català assolia fites no conegudes des del final de la guerra. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, de gent que va alçant-se des del fons dels segles, de gent que anomenen classes subalternes. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg. Aquest ambient va afavorir que Calders publiqués en els 5 anys següents 5 títols. L'ombra de l'Atzavara, que el 1963 havia guanyat el Premi Sant Jordi de novel·la, la biografia de Josep Carner, Ronda Naval sota la boira, Aquí descansa Nevares i el recull antològic que, sota el títol de Tots els contes, aplegava en un volum tota la seva narrativa breu. Vaig conèixer en Pere Calders a finals de l'estiu del 1967. Edmond Vallès, un mequinensà amic d'ell i amic meu, em va aconseguir una feina a la Montaner i Simon, una editorial de la qual el Pere Calders era el gerent de producció. Així va començar una relació que va durar més de 12 anys, fins al moment que la casa, l'editorial, va haver de plegar perquè va morir l'amo. Aquests 12 anys van ser dels més interessants de la meva vida, per diverses raons. Primer, perquè l'ambient de feina amb el departament de Pere Calders era extraordinari, a més, per un escriptor que començava com jo, tenir com a cap del departament un gran escriptor com ell era una cosa importantíssima. Ell va ser per mi una lliçó constant de com havia d'escriure. A més, també he de dir que mai no he vist un escriptor que sigui tant la seva pròpia obra. Calders era qualsevol dels personatges de les seves cròniques de la veritat oculta. Es comportava com un d'ells i era una sorpresa contínua al cap de 8 hores diàries. Però l'ambient propici per a la publicació de llibres no era sinònim d'èxit de vendes. La sensibilitat de l'època, delerosa per tot allò que traspués sensació de denúncia social, no se deia gaire amb l'estilització i la volada imaginativa de la narrativa caldersiana. Malgrat els elogis que li dedicava la major part de la crítica, els títols de Calders es cobrien de pols els prestatges de les llibreries. Possiblement decebut per aquesta indiferència, no es va publicar cap més llibre de Calders fins a finals de la dècada següent. A finals dels anys 70, mort ja el dictador, i en un país que obria finestres per respirar aglopades tots els aires de llibertat, una generació que s'havia fet adolescent entre concerts de rock, literatura sud-americana i olor de marihuana, descobria que en una prestatgeria empolsinada hi havia uns llibres d'un escriptor català anomenat Pere Calders amb la mateixa màgia, el mateix domini de la llengua i la mateixa força narrativa que els Cortázar, Borges o García Márquez, que l'havien fascinat. Un dia vaig escollir un llibre
a la llibreria Barcino del carrer Balai, i me vaig mirar que un recull de tots els contes. Em diu que deia, precisament, tots els contes. O sigui, de manera que explicava que ja dintre hi havia tots els contes. Vaig trobar molt enginyós això, i també vaig trobar molt enginyós el preu. I jo, com aquella època, era persona que tenia molt pocs diners, molt pobre, doncs no ho vaig poder comprar, vaig pensar la possibilitat de robar-ho. Aquella època era una cosa que es feia bastant. Ara sembla que s'ha perdut, però els Astros, el Passeig de Gràcia, hi ha moltes llibreries, els llibres es robaven d'una manera bastant tranquil·la. Però vaig veure que la versió no era molt difícil, el llibre massa gros per amagar-lo, i no vaig poder-ho fer. Llavors, afortunadament, van passar el temps, i devia ser l'any 73-74, quan, oh, meravelles de la tècnica, la Caixa d'Estalvis de la Diputació de Barcelona, que avui en dia ja no es diu així, perquè des que va arribar a Tarradellas li van canviar el nom i es diu Caixa d'Estalvis de Catalunya, doncs va fer aquestes edicions que fan de llibres que regalen, no sé si és per Sant Jordi o per coses, amb algun motiu determinat, i van regalar un llibre, i és aquest llibre. Llavors me'l vaig agafar, vaig llegir i vaig quedar-me allò estabornit. Estabornit, això, sorprès i meravellat de trobar que hi havia aquí un individu que feia coses que fugien del realisme, de l'avorriment, de la repetició, que tenien imaginació, que volaven. En fi, la gent d'una certa edat determinada que van créixer llegint sud-americans com Cortázar, com Borges, clar, al trobar que aquí hi havia Calders, es van quedar absolutament... Això, parlo per mi, eh? Ara estic parlant en plural i això és una animalada, perquè havia de parlar en singular. Doncs jo em vaig quedar absolutament meravellat i sorprès. És bonic, oi? Però té la pell dividida en rombes de diferents colors. És la paleta de les races del món, Eva. Porta damunt la pell els colors que han d'heretar els distints pobles de la Terra. Primera mare, hem tingut el primer arlequí. Paleta de races, mirall de tots els fills. L'any 1978 es publicava Invasió Subtil i el mateix any s'estrenava Antaviana, un èxit teatral sense precedents. Gràcies a l'efecte multiplicador d'aquests dos fets, molta gent descobria que la narrativa de Calders produïa una estranya addicció. Encara un altre fenomen havia d'estendre el reconeixement públic de Calders: la normalització de l'ensenyament del català a l'escola. Els professors de català també descobrien les qualitats de Calders com a mestre del llenguatge literari. Els seus contes es van introduir a les aules i tota una generació de joves lectors s'apuntaven a les files del caldersianisme. Però aquestes circumstàncies favorables no haurien tingut cap efecte, o almenys un efecte durador, si darrere la frescura i aparent amabilitat dels llibres de Calders no s'hi amagués una de les creacions literàries més originals, rigoroses i elaborades de les lletres catalanes. Pere Calders, a més, és un exemple vivent de l'ús, o sigui, aviam, de l'ús, com explicaria jo això, de com una imatge mal cuidada pot repercutir en l'opinió pública, la pública vol dir dels crítics. És a dir, si en Calders, en comptes de ser una persona simpàtica i amb ganes, no sé, amb sentit de l'humor, fos un tipus que es fos amb una cabellera fins aquí, greixosa, amb unes bufandes, o anés dient tonteries de l'estil que els escriptors actuals s'han de mesurar amb Joan Martorell, o coses d'aquestes, molt seriós, molt trist, sempre anés plorant per les cantonades i queixant-se i despodricant, aleshores, se l'hagués pres més seriosament que no pas se l'ha pres ara, perquè tot i que la gent l'ha respectat i el respecta, no el valoren en el gruix real de l'obra que ha fet. En la narrativa de Calders hi ha, evidentment, humor. Però l'humor no és l'objectiu, sinó l'instrument que permet mesurar a distància i amb benevolència el gran desconcert en què viu immers l'home del segle XX. En la narrativa de Calders hi ha també fantasia, però la seva no és una literatura de gènere fantàstic. L'element fantàstic serveix de contrapunt per posar en evidència l'absurd del comportament humà de cada dia. La seva és, en definitiva, l'obra d'un narrador que sap captar, gràcies a la seva extraordinària imaginació, les facetes més incongruents de la naturalesa humana. L'obra d'un home que sap observar en la realitat immediata els plecs més increïbles, els racons més extraordinaris. Potser l'element més interessant per mi de l'obra del Pere Calders, a part d'una qualitat literària que em sembla que és indiscutible, vaja, que estic segur que és indiscutible dintre de les lletres catalanes, és aquesta imprevisibilitat que tenen totes les seves coses i que, a més, estan lligades d'una manera total amb la vida quotidiana.
Calders es comporta com un dels seus personatges i qualsevol petit fet de la vida quotidiana pot fer saltar aquesta història que de vegades quedava plasmada en un conte o en una novel·la i que altres vegades doncs, quedava pels records que vam conviure amb ell durant molts anys. La seva és, sobretot, l'obra d'un escriptor que estima amb una profunda passió la força creativa i transformadora de la paraula. Sabeu aquell conte oriental tan bonic que ens parla d'un mandarí, xinès, esclar, que una nit va somiar que era una papallona i l'endemà, en despertar-se, no sabia si era un mandarí o era una papallona? Doncs això no és res. A darreries de l'any passat vaig conèixer un comerciant de Port de la Selva que va somiar que era una granota i, en llevar-se, va comprovar que era realment una granota. La seva senyora, esgarrifada, el va treure del llit a cops d'escombra i de poc que no el desgracia per sempre més. Sort van tenir dels coneixements paranormals d'un farmacèutic, el nom del qual em callo a petició de l'interessat, que amb quatre passades de mans i una beguda va aconseguir retornar el comerciant a la seva forma habitual. Però no ha quedat bé. Les nits de lluna plena rauca. I la seva senyora, que té estudis i és molt moderna, es vol divorciar. Sembla mentida com les històries, en passar d'Orient a Occident, perden cos i poesia. Pere Calders i Rossinyol, 1912-1994. Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Aleshores jo, sense el pes de la carn, em sentiré deslligat de mans. I si finalment resulta que n'hi ha, aniré al cel, on passaré una llarga temporada.